Un tren de gran velocitat a més profunditat, amb menys vibracions i més seguretat. Amb aquest lema, l'Associació de Veïns del Clot Camp de l'Arpa han convocat aquesta tarda una assemblea amb els veïns per discutir els canvis de traçats que demanen. El TGV, al seu pas per aquest barri, està previst que passi a només 4 metres de profunditat, molt a la vora o molt més a la vora de la superfície que la resta de la ciutat. Els veïns han començat aquest vespre una manifestació pel barri fins a la plaça Doctor Serrat, on es trobaran amb els veïns del Carmel. Un grup de veïns del barri del Clot de Barcelona han tallat aquesta nit l'avinguda Meridiana en protesta pel traçat de l'AVE, que té previst passar pel centre de la ciutat. La concentració s'ha fet davant de l'hotel on resideixen alguns dels veïns desallotjats del barri del Carmel. Amb aquesta trobada, els veïns del Clot s'han volgut solidaritzar amb els afectats per l'esvoranc del Carmel i també han volgut deixar clar les seves peticions davant de les futures obres de l'AVE al subsol de la ciutat. Si abans reclamaven que el tren d'alta velocitat passés a més profunditat, ara volen que es canviï el traçat i que el tren d'alta velocitat no travessi pel subsol els carrers des de Barcelona. Centenars de veïns del barri del Clot Camp de l'Arpa han sortit aquesta nit als carrers per manifestar-se. El seu objectiu és arribar a un hotel de la Meridiana on s'allotgen part dels veïns afectats per l'enderroc del Carmel. Els volen expressar la seva solidaritat i suport. Poc abans, ja ho veuen, l'Associació de Veïns del Clot ha celebrat una assemblea amb els veïns per demanar el canvi del traçat del tren de l'AVE. El seu desig és un tren de gran velocitat, amb més profunditat, amb menys vibracions i amb més seguretat. I és que el TGV, al seu pas per aquest barri, està previst que passi a només 4 metres de profunditat, molt més a la vora de la superfície que a la resta de la ciutat.